L'atur a les Balears ha de ballar prop de 34.000 persones a les Illes, en la reducció més gran del desocupat a les Illes en un mes de març, des de l'any 1996. A zones com el port d'Alcúdia, la reactivació econòmica i laboral ja es nota. Hi ha molts de treballadors que acaben de ser contractats per la temporada turística. Anteriorment estàs a atur, però aquí a Alcúdia hi ha molta... se marca molt la temporada i a partir de març, abril, és quan arranca tot. No he encadenat un trabajo con otro, pero si no hubiera sido por eso, sí, sí habría estado parado. Este año he empezado más temprano porque hay más flujo de trabajo y yo suelo trabajar por lo menos 8 meses de la temporada. Y este año puede ser que trabaje 10. Bon dia. Les patronals veuen positives les xifres de l'atur, però alerten que aquesta temporada hi tornarà problemes per trobar treballadors qualificats. Un dels sectors que pateixen el dèficit del personal qualificat és el del transport. Les empreses de distribució pateixen la falta de conductors de camions i vehicles de repartiment. Aquesta mancança és especialment greu a Eivissa, fins al punt que el gènere s'acumula als magatzems i s'incrementen els retards en el repartiment perquè no hi ha prou xofers. I la Policia Nacional investiga els motius pels quals es va desencadenar una brega multitudinària amb ganivets entre dos clans gitanos a Palma. Hi ha 6 persones ferides. La majoria estan ingressades a l'Hospital de Sant Espases i la policia controla l'accés al centre per evitar nous aldarulls. La brega va començar de matinada a una zona pròxima a Sant Ferriol. Els ferits són joves d'entre 30 i 33 anys i estan en arrest hospitalari. Ja es pot sol·licitar el vot per correu a les eleccions autonòmiques, als consells insulars i als ajuntaments del pròxim 28 de maig. Les peticions es poden fer telemàticament o de manera presencial a les oficines de correus. Només és necessari ser major d'edat el dia de les votacions i residir al municipi en què es vol votar. Aquí teniu. I durant Setmana Santa són moltes les famílies que consideren imprescindible dedicar un dia a fer panades o formatjades. I aquests darrers dies, abans de les festes, és el moment de passar pel mercat per comprar els ingredients. La carn de mer es paga enguany per Pasqua una mica per damunt dels 14 euros, una xifra lleugerament superior a l'any passat, tot i que els pagesos no han variat el preu. Els consumidors troben, però, que les panades d'enguany sortiran més cares perquè la farina, l'oli i la verdura també s'han encarit.